sobren paraules. Agulla, fil de cosi, tisores, estufa, me sobren paraules. Vermut, patates, olives, paraules molt curtes, pi, paraules molt llargues, esternocleidomastoideu, paraules molt fàcils, mamà, paraules difícils, obliquitat, i jo ja sé, me falten paraules per explicar què significa per jo, me falten paraules. Uau, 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 uau. Els diccionaris són plens de paraules gratis i certes, paraules d'amor senzilles i tendres. Ella tenia dues llunes en tota sa cara, les obria i les tancava, i tenia ses dues cares de sa lluna, una blanca i l'altra obscura. Me sobren paraules, però no tenc res a dir. Quedava pitufo, me sobren paraules. D'aquí 2 anys me retir. Paraules molt lletges, nyu, paraules molt guapes. Lapislatzuli, paraules provisionals amb els accents girats. Ella tenia 2 llunes en tota sa cara,